Si no sap compartir, feu-me contenta uns minuts. Escolteu una història de com es perd la gent per uns aplaudiments. Es juguen la salut, es venen les mares, i un és coronat i un és destrossat i un desapareix en algun blat, però tots han vist de tot, passant la vida en sales buides i embalats de mala mort. I tots tenen una història. Hi ha 3-4 joves abans que el temps les posi a lloc. Després arriba algú dient que tot plegat és decadent, que ja no toca una altra gent. Però mai sabran el mal que fa que el propi nom se't faci estar, o els anys llargs oblidant-te del que saps prou bé, que ets una ombra del passat per nostàlgics i tarats i busques solucions. Vols ser valenta, potser dient-te que mai vas veure els ulls dels joves decidits que volien un autògraf o ficar-se dins el llit, i van ser molts que van venir, però no et vas creure mai que t'estimaven. Mai. N'hi ha que esclaten velles, potser eren de pell dura i han pogut seguir lluitant, o potser no entenen bé què està passant. Les estrelles venen, van, cremen ràpid, triguen anys, i com els últims raigs de sol desapareixen. Escolteu una història. Hi ha cossos que els altres volen mirar i que es posen al aparador. Hi ha guitarristes excel·lents que escoltant-la sabria morir. Però tant se val, això no és el que he vingut a dir. Jo vull explicar una història perquè tots tenim històries. La Janis Ian va explicar-la molt bé, la Nina Simone va fer-ho millor encara, i les estrelles la segueixen esclatant i apagant-se en la cançó que mai acaba, i totes tenen una història.